ahir un altre. Això vol dir que esta nit a Vila-real hi ha un partit gran, un partit històric. I res, són les 2:30 de la vesprada, descansarem un poc i d'aquí un rato comencem una prèvia històrica. Bueno, com podeu veure, ja estem així al camp de futbol. Quarts de Champions, qui ho anava a dir? Ha entregat el Vila-real, quarts de Champions. Des de, com vaig dir l'altra vegada, bueno, és que l'última vegada que vam jugar a octaus van passar, aleshores són 13 anys dels últims octaus i 13 anys ara de quarts, però bueno, passa el que passa, això és molt gran, és molt gordo, el que està fent este poble. Avui la gent de Múnich flipava quan arriba d'ací, de veure el poblet que som i on estem, i els mateixos que diuen que no podien fer res contra la Juve, a veure si avui també estaven equivocats, que no poden fer res contra la Bayern, tot és jugar-ho. Això és molt gran i passa el que passa, estem superorgullosos, supercontents i és una passada. Endavant. I això de moment està sent una prèvia de quarts de Champions hacia Vila-real, que és una passada. La resposta de la gent, són conscients de lo que avui anem a veure i passe el que passe, brutal, brutal.
¡Vamos! ¡Vamos! És un club que a tots pregona la força de l'afició, la gent de la nostra vila, de la plana del Villar, porta al cor la seua estima. ¡Vamos al Villar! ¡Vamos! S'acaba d'acabar el partit de ser el Madrigal. Acabem de guanyar el Bayern 1-0 en quarts de final de la Champions League. I ahí està el marcador. I no exagere si dic que avui el Villarreal hauria pogut acabar 4-0 perfectament, però perfectament, o sigui, és que les hem tingut de tots els colors. Ells han tingut 3-4 més o menys bones, però nosaltres hem tingut 7 o 8 brutals. El que hem viscut avui és una passada. Ja va passar el que tinga que passar a Múnich, inclús el que haguera passat avui, el que hem viscut avui és una passada. Tu, acabem de focar contra les cordes al Bayern, tu. Si haguem tingut punteria, avui l'eliminatori estaria encarrilat. Ojo, ojo, han de passar coses grans, que passa el que diu Wilga. O d'avui és impressionant, davant Villarreal. Pues acabem la nit històrica a Villarreal, la fatxada del Madrigal. Així 6 dies Múnich, a fer totes, a fer més història de la que ja estem fent. Bueno, pues per així se'n va el Bayern de Múnich. Després de més de 1.600 dies més són aquelles llites de pedra en Champions League, o sigui, des de 2017, avui ha perdut a ser Villarreal, ahí estan els jugadors del Bayern. Se'n van, han perdut 2-0, que podria haver sigut per més, dia històric, dia impressionant, dia inolvidable. El davant Villarreal.